són els darrers passatgers que arriben just a temps per embarcar a l'Aurora, el primer creuer a partir del port de Palma a Vuit Hora Baixa després de coincidir amb tres vaixells més similars. A bord hi han viatjat 4.000 passatgers. Aquest estiu ja han arribat un 20% més de creueristes que l'any passat. Nosaltres venim de visitar la catedral. Jo és la primera vegada que venc. Ell ja en fa unes quantes. Segur que tornarem. Tres creuers més han atracat avui a ciutat, l'Island Escape, el Costa Diadema i l'MSC Divina. En total han fet coincidir més de 12.000 turistes a la capital balear que avui de matí han visitat el centre. De fet, el port de Palma és a punt d'assolir 1 milió de creueristes en un any, una xifra rècord per l'economia de l'illa. Sí, gente de los cruceros. Normalmente lo que más se montan son la gente de los cruceros. Sobretot avui que el dia no ha acompanyat per disfrutar de la platja. No han tingut sort perquè ha plogut i han visitat la ciutat, la catedral. La tienda al lado ya se ha quedado dos veces sin paraguas, sin chubasqueros y la tienda llena pero a reventar. Des de principi d'any ja han fet escala a Palma més de 300 creuers. Només en la darrera setmana han atracat 24 creuers, 10 més que l'any passat.